exemple tradicional. Un servei tradicional que és una habilitat més un extra important. Aquí la gent nota diners més ràpid. Pot ser canviar panys, petites reparacions, manteniment, jardineria, instal·lacions, una gestoria, el que se't doni bé. Però repetim, comences en temps lliure. Caps de setmana tardes i vas validant. Per exemple, vas veient si hi ha demanda, el client paga sense discutir, tens un marge real. I quan això va bé, aprens a ser empresari. Aprens els processos, aprens a posar preus, aprens a donar un servei premium, aprens a marcar-te un calendari i, sobretot, no regalar el teu temps. El teu temps és or. I com no regalar el teu temps? Doncs creant una taula, perquè ara ve el que gairebé ningú fa. Abans de fer el salt, fas una taula, sí. La taula de la teva estructura, més el teu sou, més els impostos. Perquè si no la fas, et menjarà el mercat i tu acabaràs